A la comarca de la Plana Alta, un conjunt de pobles han unit forces per generar feina. A Benlloc, entre Ametllers i Oliveres, a l'antic escorxador, es troba la Niuada, un centre d'emprenedoria social integrat dins del Pacte Territorial per al Desenvolupament Local i l'ocupació de la Plana Alta Nord. A la Niuada t'ajudem a fer de la teua idea una empresa amb triple valor, el social, l'ambiental i el financer. El centre està ubicat en un espai immillorable, on es duran a terme cursos, tallers i on podràs desenvolupar el teu projecte. En un territori amb producte local i capacitat d'aprofitar-lo, on la costa i l'interior es complementen, la teua idea es convertirà en un projecte sòlid de negoci, financerament sostenible, una empresa que produeix béns i millora el nostre entorn. Com els pollets que creixen tenaços. Juntes i junts creem empreses socials.